has dit que sí, perquè tots ulls en plaer i en llàgrimes averats contemplen emocionats este acte verdader. No patisques, pues, reineta, que tot serà com abans, mentre es quede una animeta en esta hermosa terreta, el teu traslado tindràs, perquè vulguen o no vulguen, tant els propis com estranys, tu seràs sempre la mare de tots els bons valencians.